quan perds mai estàs content, les coses com siguin. La veritat és que la primera part ha estat molt igualada, sabíem que venia un gran equip, un equip que fa té les coses molt clares i sap molt bé que juga. Sincerament, la primera part ha estat molt igualada, ha sigut un partit molt tàctic, i el fet de nosaltres fallar el penal, penso que aquest punt de sort que ens hauria permès anar a mitja part amb 2-1 després que ells ens marquessin, i haver aconseguit empatar o haver anat a mitja part amb 2-1 ens hauria donat aquest punt de moral i de plus psicològic per sortir a la segona part. No estic descontent de la segona part perquè l'equip ha sortit a proposar futbol, a intentar donar-li la volta al marcador, i fins que no ha arribat el seu penal, que ho parlàvem, no era penal, però és igual, nosaltres hem tingut un penal i l'hem fallat. Per tant, qui fot a dins guanya, i si ells han fet 3 gols i nosaltres un, són justos guanyadors. Penso que el Sants és un just guanyador, perquè si tu fas 3 gols a camp contrari, i més de la manera que han jugat, és just, és totalment just. Sap greu, però nosaltres aquest punt de sort que poder ells posar-se per davant 2-1 amb el penal, nosaltres l'hem tingut a la mateixa opció i no l'hem sabut aprofitar, i ha fet que el partit es decantés cap al seu costat. Són partits igualats i un detall individual, o sigui, et marca molt un partit. Ells han narrat un penal a la primera part. Clar, és important posar-te a favor del marcador perquè és l'equip contrari qui comença a prendre riscos, i jo crec que la primera part està bastant igualada, la segona potser ha estat una mica més controlada, més controlada sobretot a nivell d'ocasions, a nivell de no rebre tantes ocasions, i bueno, després amb el penal també amb el resultat a favor i amb un menys ells, o sigui, s'han desarmat una mica. De fet, o sigui, jo crec que davant del Vic i del Lloret crec que era la mateixa alineació, potser. No ho sabem bé, però és el que et vaig dir aquell dia, o sigui, ni érem tan dolents aquell dia ni som tan bons ara, o sigui, continuem competint i mira, la competició ens porta a fer tot això. Hi haurà partits així, hi haurà partits també dels altres, i hem d'estar preparats per afrontar tot tipus de situacions en aquesta competició. A partir d'aquí jo crec que ens situarem on hàgim de situar-nos, però jo crec que amb l'equip que hi ha, i si es treballa i estem ben concentrats i amb les mateixes ganes que he vist avui o que vaig veure la setmana passada, doncs jo crec que estarem ben situats.